El supervisor europeu de protecció de dades ha reclamat una única aplicació mòbil paneuropea per rastrejar la propagació del coronavirus. El responsable de garantir la intimitat en el trànsit de dades permanent va criticar l'actual varietat d'aplicacions existents utilitzades en diferents països de la Unió Europea. Soc conscient que els estats membres de la Unió Europea tenen o estan desenvolupant aplicacions mòbils que utilitzen diferents enfocs per protegir la salut pública, cosa que implica el processament de dades personals de diferents maneres. L'ús d'identificadors de transmissió temporal i tecnologia Bluetooth pel seguiment dels contactes sembla un bon camí per aconseguir la intimitat i la protecció de dades personals de manera efectiva. Després de l'èxit de l'aplicació del control epidemiològic de Corea del Sud, alguns activistes de la intimitat i de protecció de dades temen que els programes puguin tornar-se permanents una vegada la crisi del coronavirus hagi acabat, mentre que els altres dubten de que siguin efectius almenys fins que la majoria de la gent accepti utilitzar-los.